El Club Hoquei Vila-seca és l'equip de l'estat que més jugadors aporta a la selecció espanyola sub-17, més que altres conjunts amb molt potencial com poden ser el Barça, que en du 3, o el Reus. Eloi Garmienda, Pau Porta, Jan Berent i Joel Milà juguen des d'aquest dilluns el Campionat d'Europa que es disputa a Olot. Tots ells debuten en un torneig d'aquestes característiques. Ho fan, a més, acompanyats de Javi Sama. El seleccionador els coneix molt bé i és que també forma part de l'estaf tècnic del conjunt Vila-seca. A nivell de club estem molt contents, no? Però el nostre objectiu principal és fer créixer cadascun dels jugadors perquè puguin arribar al més lluny possible. Com a club és un orgull, no? Tindrà que siguin el major número de jugadors de la selecció espanyola sub-17 siguin del club, vol dir que s'està fent una bona feina, que tenim una bona base, que tenim un bon staff tècnic, crec que el millor que tenim que pot haver, i que la feina s'està fent correctament. La base de l'hoquei Vila-seca viu el millor moment de la història del club. El planter és tot un referent, la filosofia és clara i cada any es van fent passes per oferir un entrenament més professional. Els tarragonins ja tenen servei de nutricionista i de reforç escolar i ara treballen per incorporar un psicòleg. De tot això se'n beneficien el centenar de jugadors i la desena d'entrenadors que hi formen part. No ens marquem un objectiu de resultats, sinó que ens marquem un objectiu que els jugadors estiguin formats, que surtin del club amb una bona base i que al final som un club de base. El que a nosaltres ens interessa és que els jugadors de la base tinguin la seva projecció, que aprenguin, que cada any que passa al club es vagin formant, que vagin millorant i això és el que pretenem. I així fins a arribar al primer equip, que es nodreix en gran part de jugadors formats a casa. L'aposta, a més, funciona. El sènior va aconseguir fa encara no un mes tornar a Lliga Nacional Catalana. Els equips del planter competeixen contra els millors als campionats d'Espanya i Catalunya.